Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Anem cara a barraca amb els forocotxes a veure quins temes es debaten avui en aquest fòrum que regeix gairebé el nostre destí. Per favor, home, gairebé. Perquè els temes que encetes normalment a forocotxes sí. Són els que després parlem tot el dia. Deixa't això, estar això sí veritat, de si Pablo Iglesias i si Florentino Pérez, eh? Aquí després tots parlem dels temes que han proposat els amics forocotxeros. Avui hi havia molta teca, eh? Temes massa importants que reservarem per demà. Si és que demà parlem de forocotxes, eh? Que també no ho tinc gaire clar, eh? Ah, no sé com vulguis. No què vols sé. Dir, que l'11 de setembre no es pot parlar de forocotxes? És que tots els temes seran de l'11 de setembre, forocotxes. Ah, esclar, eh? Serà duríssim, eh? Quin panorama que et trobaràs. No, sí, doncs sí, potser ja. Sí que no haurem de parlar de forocotxes. Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí que no haurem de parlar. Però volia fer-me de pregar una mica. Vaig, avui hi havia molts temes. Un forero proposava que, més que fer una pregunta, que tothom col·laborés, no? Demanava una llista. Diu, pongamos andaluces ilustres. Tal qual. Tal bé, qual. Demanava, no sé si... famosos sí. d'Andalusia, no? No sé, ilustres. Si és, no sé si és per una feina del col·le. No se sap mai. El sí. que sé és que el primer forero que ha entrat ha posat Albert Einstein. Ah, no, que era català. Ah, diu Albert. El nom ja t'ho diu, és català. Albert. Allà, i vinga. Després hi ha hagut ja coses molt improperis, vull dir que no ha sortit gaire. S'ha complicat aquest fil, no? S'ha complicat molt. Crec que algú ha dit Sèneca. I allà, i amb aquest ja cobreixes tots els andalusos sí, il·lustres de la història. Vull dir que amb aquest ja fem prou. Bé, temes religiosos impactants. Xavi, no sé això, si tu podries donar una explicació bona, però mireu com es diu aquest tema. Jaque mate a los ateos. ¿Cómo puede arder el sol si no hay oxígeno en el espacio? Epa, clar, això només pot ser per intervenció divina, clar, no? Clar, clar, el nostre senyor ho sap. Pot permetre que el sol combustioni sense oxigen. Sí? Ah, clar. Molta gent ha entrat i ha dit esto es obra de Dios, tal i qual, científics a parlar, que si no és una combustió, que són reaccions nuclears... Bueno, coses que no convencen mai a ningú. Però hi ha hagut un senyor que sí, a mi m'ha convençut molt amb un altre dilema que ell proposa, perquè diu el sol no és una estrella, idiota. El sol és un sol, les estrelles estan lejísimo. Vale. Ostres, tu. I... Sort que ha aparegut aquest tio per aclarir-nos la qüestió, eh? Ha quedat tot... A les estrelles són una cosa que està molt lluny. Però són com puntets petits i el sol les veu més gros. És un puntet gros. Explica-li a un nen que un sol és una estrella. Del vent. Sí. Remant. Sí. Del mar. Del mar. Un sol del mar. Tot el mar. Sí. Bueno, sí, perquè... És que encara no hem entès què és el mar i què és el vent i hem de parlar del sol, eh? Sí, sí, però bueno, molta gent que en altres cultures primitives pensaven que el sol sortia del mar, eh? Sí, home, depèn d'on estaves, podia sortir d'unes muntanyes o del mar. Era com una mena de kinder. És que jo crec que tu neixes i no t'ho expliquen i és el que penses. Clar. Que les coses, o sigui, surten, se'n van, no ets tu que estàs girant. Aquí... Se'n va a dormir... Arriba al raonament que estàs en un lloc que està fent voltes és molt complicat, eh? Sí, sí, sí. Tu, sí, principi, home, no. Dius, jo estic estàtic i llavors és tot el que va passar al meu voltant. I ja està tu, i fas el sol i... És com el sol de la vila del pingüí, no? Ping, salten, ara surt la lluna, el sol... Clar, per arriba, i aquí està. Mira, i sempre content, eh? El sol sempre content. Molt alegre. No el facis mai enfadat, el sol, eh? No. Explica-li un tio que estigui perdut al desert d'Atacama, que va rient el sol. Amb les galtes vermelles, rentant-se les dents al matí, que tal, com vas? I fregeix la cara. Bueno, més dilemes. Hi ha hagut una notícia, no sé si n'hem parlat o en parlarem al programa, que ha sigut una cosa terrible, eh? Que era... Fallece un cerdito con dos cabezas. Oh. Hosti, se'ns ha passat per alt, aquesta. Ha passat, bueno, perquè... I crec que tenia un semàfor verd a la Vanguardia, eh? Això. En plan pòstum i homenatge. Però es pot menjar igual. Sí, a veure, era lechón. Home, si fas galtes, te'n surten més. Té el doble de galtes per fer a la brasa. Perquè lechón és porquet, oi? Hosti, lechón és porquet, però... Sí. Però lechazo...
És porcot. Que hi ha aquest plat. Guarros. Jo m'he trobat moltes vegades, això, anar a un restaurant de menú, de tenemos, fuera de carta, sí, tenemos sí. Lechazo. Sí que, és fuera de carta. És sí. En aquella habitació. Abre la boca. Per favor. No, però llavors tenia el dubte que si això era com una mena de xai petit. No ho sé. Un lechazo. Bé, és un animal no, molt estrany, eh? Molt estrany. Sí, és que sembla un porquet amb doble cara. Sí, sí, sí. Era, sí. L'hem posat el filtre aquell de mirall, no? Que pobre. Que s'ha dividit. És una pena. En fi, ben posat el semàfor verd. Els posa el Mariscarol sí. Encara, el semàfor verd? Sí, espero que sí. Personalment. Sí, val, sí. Doncs llavors està ben fet estar. Ha comentat un senyor en aquesta notícia, Foro Cotxes, un comentari que a mi m'ha agradat molt, que és un cerdo con dos caras. Qué gran político ha perdido España. Ai, com sempre, a la punteta. I quan es posen àcids, no hi ha qui els aturi, eh? No hi ha qui els pari, com deia aquella cançó de Sang Traïda. Exacte. Jair, ho deixem aquí. Sí. Demà ja valorarem si hem d'entrar o no a Foro Cotxes, tenint en compte doncs, que hi ha de tot allà dins, però la sensibilitat política cap al procés català és un pèl especial. Sí. La que tenen els amics de Foro Cotxes. Demà veurem si entrem o no. Gràcies. De res. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?